Hola, què tal? Com esteu? El vídeo d'avui el vaig treure d'un youtuber, que és molt guai, que li agrada molt la fotografia i tal, i ha tret un repte, que és que agafes una cançó d'una llista de Spotify, la poses en aleatori i la primera cançó que et surti has de fer unes fotografies relacionades amb el tema, en plan, a tu mateix. I com que jo, l'any aquell que penjava una foto cada dia a Insta, doncs me'n feia moltes, en plan, aquí a l'habitació dels meus pares, amb el trípode i la càmera i no sé què i tal, doncs intentaré fer alguna cosa així. I o sigui, tu et poses la cançó, l'escoltes profundament i agafes tipus les idees que et vinguin amb la cançó aquesta i després fas la sessió de fotos. Per tant, vaig agafar llapis i paper per apuntar idees i de la llista que ho trauré és una llista que tinc jo que es diu Remember, que la vaig fer fa molt i l'escoltava l'any passat, però ara ja no l'escolto, per tant no me'n recordo exactament quines cançons concretes hi ha, però bàsicament són com tot de cançons tipus dels 70, 80, 90, principis del 2000, angleses i castellanes, perquè les catalanes les tinc en una altra part. La playlist té 98 cançons. M'encanta. He apuntat en dues bandes, o sigui, hi ha com la banda de Solitària, de Pena, Dolor i Llorar, i l'altra que és Poderío, perquè la Bequina té poderío. Altanera, preciosa i orgullosa. O sigui, hi ha com les dues parts. Per tant, o sigui, en Coque, el youtuber, va fer 3 parelles de fotos semblants entre elles, però diferents i totes relacionades amb el tema. Jo a veure quantes me'n surten, no ho sé. Primer vaig a veure què me poso. Quins nervis. Bueno, jo us ho explico. M'he vestit de la Bequina ara mateix. Bàsicament, m'he fet un monyo que queda com més sèrio tot. M'he pintat els llavis així com de marró, en plan també sèrio, les arracades vermelles, a conjunt amb la goma vermella, per fer-ho com més dramàtic, i porto un vestit negre, que divino. I me'n faré com un així normal, tipus un poderío, i ja està. Que aquí, com que hi ha allò de les ombres, doncs crec que queda guai. I després he pillat això, per si m'inspiro amb alguna cosa. El principal problema de fer-me les fotos jo mateixa és que només puc posar tipus temporitzador i me'n faig una. Si no queda bé, hi he de tornar, i m'hi puc estar molta estona. Però bueno, s'intentarà, a veure què lo que. Fa gràcia perquè amb el mòbil queda com molt més il·luminat i amb la càmera queda molt més fosc. I, o sigui, és l'efecte que vull realment. Feia molt que no em feia fotos, no me'n recordava que cada vegada he de posar el temporitzador, això pot ser dramàtic. Bueno, la mirant recta mig m'agrada, les altres no. Ara he intentat fer unes quantes com més a prop, en plan, com si només es veiessin les arcades, quasi, i com una mica desenfocades, com per donar-li interès, però tampoc em convencen. Per tant, ja veuré què faig. Com que està vist que això d'anar de les fotos normals no em mata, vaig intentar fer fantasia. Primer em pintaré els llavis de negre. Les pintures són de l'Abacus, fa 30.000 anys que les tinc. Ah no, són de l'imaginari, imagineu. És una guarrada i se m'estan pintant les dents? Sí. Ara em faré alguna més d'arc aprofitant-ho dels llavis negres i després faré unes com plorant però amb els llavis vermells, que no sigui tan dramàtic tot. Bueno, fins aquí Dark Elia, vaig a treure'm això i a passar a la fase vermella, drama. Quin moment. Bueno, suposo que ho capteu sense que us ho digui, que bàsicament lo negre és com parlo del dolor i la pena i el tal, però tot el rato la posés altanera, bàsicament, saps? I ja està. Això està sent molt raro, perquè jo pensava que em sortia una cançó de bon rotllo, perquè la majoria són de bon rotllo, i ara m'he hagut de posar aquí superdramàtica, i bueno, crec que em faré unes quantes més i ja està, perquè no crec que em pugui salvar cap. Però bueno, ja se verà. Bàsicament m'ha acabat el temps, però bueno, és igual. Faré les últimes fotos creepies i ja està. A veure què és el que. Bàsicament, ara em dedicaré a mirar les fotos, veure si n'hi ha alguna que em mig agradi i tal, i intentar editar-les. A veure què puc fer-ne. Tinc, no sé quantes fotos, unes 50. És que n'hi ha moltes de borroses, n'hi ha que m'he fet sense voler quan estava enfocant, vull dir, no compten totes, saps? Jo us explico, o sigui, hi ha aquesta, que és com la primera, que estic com màxim sèria i està prou ben enfocada, però després aquesta, o sigui, jo crec que aquesta m'agrada, en plan, no sé, ben editada pot estar xula. En plan, rotllo, aquesta és que és insalvable, està molt desenfocada, però tampoc m'acaba de convèncer.
Després és que és exagerat. Ai, que me'n feia massa que no veia fotos. Aquesta està molt ben enfocada i aquesta m'agrada perquè està com màxim pensativa. Vull dir, aquesta m'agrada, no sé. Jo intentant enfocar, aquesta m'agrada molt. Vull dir, no sé, perquè a part que ha quedat com super ben definida, en plan, queda tot dramàtica, no sé, m'agrada. I l'arracada també li podria donar més llum i no sé, jo crec que aquesta és com that's the one, saps? En plan, that's la biquina. O sigui, aquesta és com la que veig jo més divina. Cara de soc super altanera i tu no lo sabes. O sigui, les millors jo crec que són el cabell així però recollit, perquè així queda com més seriós però com una mica més d'esto, i els llavis negres. És que no sé, en plan, no ho faria mai a la vida d'anar jo per la vida. Llavis negres com fa la Kylie Jenner o alguna així, saps? Però, no sé, trobo que per la intenció del vídeo aquest com que li dona el que li ha de donar. Oh my god, Elliot, divina! Vull dir, no, aquesta sembla el màxim de model. Vull dir, no, saps? Però vull dir, no sé, no són les fotos que jo penjaria a Insta o coses d'aquestes, però em fa molta gràcia. A veure, s'ha de dir que tot ve que hi ha superbona llum en aquella habitació i al fons pues, m'agrada com queda, saps? Aquí ja és l'Elia d'Arcs. No em sembla tan terrible, aquesta. O sigui, no em sembla tan terrible. Les fotos soles no m'agraden, però com veus tot el conjunt és com que pillo més la història. Potser m'estic fent jo màxim la olla, però aquesta, vull dir, em sembla una bona foto i està ben enfocada. Fuà, que dramàtica que soy, La veritat és que sí. Després hi ha les de la llàgrima, això ha estat superdramàtic, o sigui, això, si ho retalles així, es podria acceptar, però és que, sí, m'he pintat màxim l'ull de negre i després em anava posant aigua aquí perquè caigués, en plan, la llàgrima negra, saps? Vull dir, no sé, molt dramàtic. Després aquesta tota dramàtica, però no, aquestes no em convencen gens. Aquesta seria la que més, en plan, però tampoc no acabo de veure la gràcia de la biquina en aquesta foto. Bueno, prenent el sol màxim del chill, he editat les fotos, ni tan mal, alguna les he editat amb la de doble exposició, perquè realment és com la meva marca personal, que m'encanta màxim fer-ho a la vida, en general, i ja està. Que n'hi ha de creepies, però estic prou contenta amb el resultat. O sigui, ara us aniré posant com una per una, tipus la foto original amb l'edició. De les 10 que havia triat, una no l'he fet perquè no m'ha agradat, que és una de les que estava dreta, que no mataven, i després dues les he combinat en una mateixa amb lo de la doble exposició, i ja està. Jo crec que la meva preferida és aquesta. Que us convido tots a fer això, de fer, com se diu, reptes creatius d'aquests tan meravellosos. I això, que recordeu, renteu-vos les mans.